portem al ple una proposta molt concreta i molt senzilla, que és apropar l'atenció sanitària bàsica al barri de la Móra Tamarit amb la creació d'un consultori mèdic de proximitat. El que proposem és habilitar un petit consultori dins del mateix barri amb la presència d'un metge un o dos cops per setmana i la d'una infermera que vingués un cop cada 15 dies per lo que és consultes habituals, receptes, petites urgències no greus, vacunacions. No estem parlant de crear un CAP, sinó d'oferir un servei de proximitat realista i assumible. Per què considerem que és important aquesta moció? Perquè el CAP Llevant és el CAP de referència dels veïns de la Móra, però és que aquest CAP el tenim a 9 quilòmetres. Això representa que aquesta llunyania dificulta molt l'accés a persones grans i persones amb mobilitat reduïda, perquè el transport públic no dona una resposta adequada. La línia d'autobús, la línia 12, dona servei al barri, però no arriba al CAP. El barri de la Móra Tamarit, en els darrers anys, ha experimentat un creixement notable de població, s'ha consolidat com un barri residencial estable i amb un augment progressiu de persones d'edat avançada. Aquesta realitat comporta una major demanda dels serveis bàsics que fa 40 anys que la Móra té els mateixos i especialment sanitaris que no en té cap. Des d'Esquerra Republicana estem treballant de forma coordinada i entre institucions i aquesta mateixa proposta també es presentarà al Parlament de Catalunya. L'objectiu és que el Departament de Salut rebi un mandat polític clar i compartit quan des de l'àmbit municipal es voti avui, esperem que sí, i des de l'àmbit parlamentari i facilitar la viabilitat i la implementació d'aquest servei.